Si fa una setmana s'anunciava el tancament de la model, avui la Generalitat ha fet públic que també tancarà les presons de Batràs i de Trinitat Vella, amb un cost total de 108 milions d'euros per construir els nous centres. Amb quin calendari treballen, Roger Rovira? Doncs està previst que el pla nou de presons comenci poc abans d'aquest estiu i estigui acabat l'any 2025. Un projecte que afectarà sobretot la ciutat de Barcelona perquè es tancaran tres centres penitenciaris. El primer en fer-ho serà la històrica presó de la Model, que segurament s'acabarà clausurant durant l'estiu d'aquest any. Més tard, l'any 2021, quan estigui construït el centre obert de la zona franca, desapareixerà una altra presó, la de la Trinitat Vella. I per últim, l'any 2025, un cop acabat el nou centre de preventius i dones, es clausurarà la presó de Batarràs. Un pla de llarg plaç del qual la Generalitat ha donat xifres econòmiques avui i diu que tindrà un cost d'uns 108 milions d'euros dels quals 32 sortiran dels pressupostos generals de partir de l'any que ve. La presó de la Trinitat Vella, que és on ens trobem, quedarà enderrocada i aquí hi haurà un gran solar de 22.000 metres quadrats on es farà habitatge social i ara mateix en aquesta presó hi ha uns 260 interns, la majoria de tercer grau, que surten durant el dia per anar a estudiar o treballar i tornen a dormir aquí. Justícia vol sacsejar el mapa de presons i el govern hi posa diners. Han obert la porta a este projecte a llarg termini i han aprovat avui una partida pressupostària de gairebé 32 milions d'euros per a la construcció d'un centre a zona franca per als interns de tercer grau, que es començarà a construir a finals de l'any que ve i ha d'estar enllestit el 2021. Permetrà tancar l'actual centre de la Trinitat. La Trinitat s'enderrocarà i l'Ajuntament de Barcelona hi construirà habitatge social. Del tancament de la model, el conseller de Justícia encara en parla amb la boca petita. Ho deixa per d'aquí uns dies. En aquest període que va des d'avui fins al final del període que li assenyalava, poder fer una cosa molt important, que és renovar el conjunt d'equipaments penitenciaris de la ciutat de Barcelona que passen per tancar el centre obert de la Trinitat Vella, que passen per tancar la presó Model i passen per tancar la vella presó de dones de Batràs. Batràs i la Model són els dos centres penitenciaris amb més història de Catalunya, però tenen tanta història com desperfectes. Són els que estan més deteriorats. Per això a Zona Franca es preveu construir una altra presó de dones que també acollirà preventius. Els preventius són els homes a l'espera de judici. Este nou centre penitenciari es preveu que costi 75 milions d'euros. Està clar que és un finançament que el govern pot assumir, que està periodificat en els diferents anys i que ha de permetre en el primer trimestre de l'any 2025 disposar d'aquest altre centre d'equipament. Els sindicats encara no s'han recuperat de l'esglai pel tancament de la model que el conseller de Justícia ja els anuncia dos tancaments més, Trinitat i Batràs. Això sí, també dos noves construccions, tot i que per ara només hi ha diners per a una. Pel que sí que hi ha diners, 26 milions d'euros, i per allà ja és per a millorar les presons de Quatre Camins, Ponent i també els dos centres de Brians. Fàtima Llambric, TV3, Barcelona.